Hola, què tal? Bon dia. Tema dijous, ja dia 8, ja érem 7, érem 6, 5, 6, avui 7 de gener, ja és festa, ja s'acaben les festes de Nadal. Bon any a tothom, bones festes. Ja s'ha acabat els Reis, aquí fem els patges d'Igualada, uns carrosses, uns camions, però vam parar aquest any per la pandèmia. No hem fet mantenir uns coets aquí a la tarda, però us vaig veure una mica, volia fer una foto, però no vaig donar temps, hi havia un fum. Que això del Covid, aquí he vist a Google que hi ha 671 casos d'Igualada de Covid coronavirus i pues aquí a casa protegim-me amb la màscara que tinc aquí, les que tinc blanques de l'FFP2 i estic pintant un quadre d'un espai, d'un univers blau amb unes ombres a baix que es posen dues. És imaginari, surrealista, faig disseny també, faig cotxes, faig arquitectura, cases, però és molt lent. És més lent que l'odontologia, el dentista, les dents, és més lent encara. És més lent, necessita mesos, a vegades 5 anys, una cosa 5 anys, un projecte d'una cosa, una arquitectura en casa. Jo que tenen 500 anys encara no s'entenen els papers del Caravaggio, el Rembrandt, alguns documents que tenien antiquari, i que quan no que li passava, i al supermercat, o sigui, tenia pressa a cobrar-me, a l'Asdaneta, bueno, un producte no hi havia, ni que dia no hi havia un producte de tella, sabia el codi, i uns crits per allà, que falta el codi, amb 5 minuts vol fer de dos, i si de dos vol fer d'un, si, què fas nos, noi? Deixa marxar, no t'hi volen, aquí tampoc t'hi volen, tots els bars tancats, potser fer el cafè amb llet, t'agrada fer el cafè amb llet a la catalana? Però això del cafè amb llet a la catalana vol tallat, que és una mica de menys cafè i menys llet, impossible. Les normes de la Generalitat i complir el Codi Penal, la llei, que no tingui problemes de matemàtiques només, de calcular, màsters en finances i school finances, i doncs, les botigues menys producció, 500.000 o 386.000 a l'atur, o no tenen treball, treballen 19 com a milions a Espanya, o 18,9 o 19 milions. Però els restos pensionistes, també hi ha uns quants milions, pues a seguir inspiració, fer dibuixos, surrealisme i disseny. Puc llevar més tard, puc tocar els instruments, moltes cançons no faré, 300 no. Potser 3 sinfonies, però 30 no, tampoc. I les partitures, els pentagrames. Pues aquest 2021, si estem així de confinats a casa i les normes que posin, el govern, pues, sort i salut. Sort, els que treballen, els que vivim una pensió, sort i salut. Ja està. I amor al que estigui. Pues, sort i salut. I bon any 2021, que ja s'acaben les festes i estem a dia 7 de gener. Aquest vespre diu que ha nevat una mica, però també estava a menys 3 graus. I així que volia parlar una mica abans de tocar el violí. Ensejar, bé, fer la pràctica del violí, de la guitarra, la trompeta. Fins una altra!